passa, gent del submón? Què passa, gent del submón? Benvinguts al submón de Juan i Patri! Saps el que és Patreon? Una pàgina on pots ajudar-nos a millorar. I a canvi tens accés a contingut únic que només publiquem ahir. A rebre regals i entrar en sortejos. I tindre l'oportunitat de conèixer-nos i sopar junts. A part de tot lo anterior. Enllaç en la descripció. Atenció, atenció! Notícia d'última hora. Què passa, gent del submón? El diari Ara llança en col·laboració, junt en Plataforma per la Llengua, l'ONG del català, una guia en forma de test que mostra pautes de conducta per a utilitzar el català en situacions de la vida diària. Nomenar Guia per a viure en català, què faig si... Està disponible en la web interactius.ara.cat/viure en català. La guia se presenta en diferents versions, depenent del lloc on s'habite, i entre les seues pautes de conducta se poden trobar manipulacions històriques i filològiques que afecten als valencians. En la versió valenciana, estos casos se'ls podem veure a partir de la pregunta 8, en la que dona per sentat que el valencià, el català i el mallorquí són la mateixa llengua, començant per no donar cap argument, simplement afirmant que, evidentment, ho són. La resposta continua igualant la denominació de valencià a la de dialectes com l'alguerès, el tortosí o el rossellonès, entre altres, renegant de la denominació històrica de llengua valenciana, la qual fon la denominació inequívoca que s'utilitza per al valencià abans i després del seu sigle d'or literari, sigle XV, el primer de la península ibèrica. Concretament, la primera volta que se l'anomena així fon en 1335, sigle XIV, en l'exposició de l'obra de Ramon Llull, Liber Amici et Amati, en el que se descriu que esta exposició fon treta d'un gran volum compost en llengua valenciana per un discípul de Ramon. Filològicament, un dialecte no pot tindre un sigle d'or literari, així que és incomparable a les altres denominacions que la guia expon. A continuació, la guia argumenta que les diferents denominacions no impedeixen que totes aquestes parles siguen la mateixa. En canvi, l'historiografia contradiu això, ja que el primer testimoni de diferenciació clara entre valencià i català el trobem en 1395, també en el segle XIV, de la mà de l'escriptor Fray Antoni Canals, que en la seva traducció de l'obra Valeri Màxim constatava les següents paraules, tret del llatí en nostra vulgar llengua materna valenciana, així com he pogut ja accessia que altres l'hagin tret en llengua catalana. L'explicació continua, afirmant literalment que la comunitat científica internacional en ple reconeix que el valencià i el català són la mateixa llengua, quan literalment cap congrés internacional de llengües ha afirmat això en tota la història. Des de 1928, quan la Societat Lingüística Romànica organitzà el primer en Dijon, fins a l'últim, a data d'avui, celebrat en Copenhague en 2019. És més, cal destacar el 16è Congrés Internacional de Lingüística i Filologia Romàniques celebrat en 1980 en Palma de Mallorca, organitzat per l'Universitat de Barcelona, en el que s'intenta crear un consens internacional contra la singularitat idiomàtica del valencià i assentar l'anomenada unitat de la llengua catalana. El resultat fon que el Congrés Internacional dictamina tot lo contrari. De 723 lingüistes de 31 països diferents, només 35 recolzaren l'iniciativa, o siga, apenes un 5%, xifra molt lluntana de la comunitat científica internacional en ple que afirma la guia. Finalment, destaca que totes les varietats dialectals que esmenta són acceptables, però en un context vulgar, deixant per a les comunicacions formals l'anomenar varietat estàndard, referint-se al català, lo qual renega a qualsevol altra parla ben desenvolupada literàriament, com és el cas de l'idioma valencià, a un simple dialecte d'ús informal. Seguidament, la guia parla sobre la discriminació històrica del valencià, igualant la denominació de valencià a la de català i afirmant que durant el franquisme este fon totalment prohibit, lo qual és històricament fals, ja que no existís cap document oficial durant el franquisme que prohibisca el valencià en qualsevol àmbit. És més, durant l'època franquista, els bandos municipals de la ciutat de València, durant l'època de l'alcaldia de Miquel Ramon Izquierdo, se feien en valencià, al igual que els múltiples llibrets de falla publicats durant la mateixa època i altres publicacions literàries des de 1943 fins a 1975. Si bé el valencià quedava desplaçat a l'àmbit privat i no era usat com a llengua culta ni oficial, definitivament no estava totalment prohibit el seu ús, com afirma la guia. Finalment, la guia reafirma que se pot denunciar qualsevol situació en la que se'm negue el dret a ser atès en valencià. Emparant-nos en esta afirmació, mos preguntem si els valencians haurien de denunciar la falta de correcció històrica i lingüística d'esta guia. I tu què opines? Deixa-ho escrit en els comentaris. Seguirem informant de més notícies d'última hora. Recorda que pots subscriure't al canal, activar la campaneta de les notificacions i compartir el vídeo per estar atent a l'actualitat valenciana més recent. I si has aplegat fins ací, escriu Ara Valencià en els comentaris per a saber qui són els nostres seguidors més fidels. Nos veiem en pròximes notícies, però sobretot...
No te baixes del submón.